Segon acord marc. Què és un acord marc i quina importància té? Un acord marc és un instrument tècnic que serveix per establir una sèrie de millores sociolaborals per un determinat període. És un compromís que té l'administració amb nosaltres. Després de 5 esborranys i diverses meses de negociació d'estira i amolla, a continuació podeu veure les 36 propostes a les quals hem arribat. Cal dir que Open Ensenyament valora la unitat sindical. La primera proposta, carrera professional, que és un nou complement compatible amb els sexennis. Trobarem un complement consolidable i universal per trams i un complement no consolidable i lligat a l'exercici de determinades funcions. Quant a les hores lectives, a secundària, en un màxim de 2 cursos, s'arribarà a les 18 hores, a primària, en el curs 24-25, a les 23 hores de docència directa. Quant a les ràtios, hi haurà una reducció progressiva i en el termini de 4 anys en els centres d'atenció preferent a educació primària 22 alumnes, a l'ESO 24 i a batxillerat fins a 28 alumnes per grup. En quant a les tutories, es suprimeix la incompatibilitat de cobrar el complement de tutoria i el de cap de departament. També hi haurà unes millores de les condicions de les funcions tutorials de tot el personal docent. Parlant de plantilles, hi haurà una millora progressiva, consolidant 2.508 places, convocant concurs o oposició. També hi haurà un pla viable de postestabilització del personal docent interí. En quant a les retribucions, hi haurà un increment salarial per als anys 23 i 24. El professorat tècnic de formació professional se farà una aproximació de les seves condicions sociolaborals i un estudi de tots aquells que no disposen de la titulació requerida. Les substitucions. Hi haurà una creació d'un grup de substitucions permanent a totes les illes i, a més, a Eivissa i Formentera s'estudiarà com cobrir les places de difícil cobertura. Hi haurà taxes, una disminució de taxes d'un 50% per als processos del 2024. També hi haurà una dotació d'auxiliars administratius en els CEIPs. La llicència per estudis podran ser retribuïdes i no retribuïdes amb l'objectiu d'estimular la formació i la recerca educativa. En quant al fons social, se milloraran les mesures del fons d'acció social. Les mitges jornades podran ser voluntàries, no retribuïdes, però per tot el personal docent. Després, l'opció de dilatar en el temps els permisos de maternitat i paternitat, gaudint-los a mitja jornada. Per als majors de 55 anys hi haurà una reducció d'hores, es podrà optar a un any sabàtic retribuït de lliure disposició, es durà a terme una creació del catàleg de malalties professionals, no es penalitzaran les absències per malaltia, si no donen lloc a una baixa de menys de 5 dies. Hi haurà uns permisos retribuïts i sense retribució per assumptes propis a tot el personal docent. L'horari dels docents, la revisió de les instruccions sobre l'horari dels docents per implementar les 35 hores de jornada laboral. Hi haurà una limitació dels dies d'assistència al centre per aquells que tinguin reducció de jornada i elaboració de la normativa per garantir el dret a la desconnexió digital. En quant a la formació, hi haurà formació específica i es convalidaran les competències digitals docents. Quant a la llengua catalana, hi haurà un pla de xoc per promoure un major ús de la llengua catalana. Les agressions als docents es crearà un protocol, així com el del Pla d'Igualtat i de Conciliació. S'elaborarà un pla per simplificar tota aquella burocràcia per a que millori l'eficàcia en la gestió del centre. A la LOMLOE s'afavorirà la implementació de la LOMLOE simplificant el procediment d'avaluació, la millora de les informacions a les famílies i la flexibilització d'altres aspectes. El pla d'infraestructures, se proposa un pla d'infraestructures i una creació d'una subcomissió de seguiment. També hi ha una proposta d'un pla de climatització del centre pel curs 23-24. Aquestes són les 36 propostes que planteja l'acord marc. Com a docent afiliat o afiliada a Open Ensenyament, és el moment de dir la teva.